i de signes d'esperança, i demanava que no era exclusiva dels laics el fet d'animar l'ordre temporal, i proposava ser llevat, sal i llum en el món, i era que això és una exigència essencial de l'Evangeli per a tots els batejats, afirmant que la fe no és una qüestió privada. Això ho veurem a la segona sessió d'avui. I proposava també l'ensenyament social de l'Església, que és un gran patrimoni que dona llum per veure clar i força per actuar oferint criteris per a l'aproximació missionera en les diferents realitats socials i presents del nostre món. I al final, en el quart punt, demanava mirar atentament la realitat a partir de principis i criteris de la doctrina social de l'Església. Això és el que intentarem fer. Us he donat una sèrie de punts. En aquests apunts veureu que hi ha un esquema que són, a la pàgina, no sé quina és la vostra, uns apunts on posava tots els documents sintetitzats de la doctrina social de l'Església. Faig un repàs així molt ràpid. La primera encíclica social, l'any 1891, Rerum Novarum, es planteja la qüestió obrera. Després, Pius XI va escriure la 40º Anno, 40 anys, i després Pius XII va escriure la Solemnitat. És un radiomissatge clau perquè fa com un canvi bastant de plantejament pel que fa al dret a la propietat privada i li dona com una nova perspectiva. Llavors, el que m'interessava era que us fixéssiu en l'aportació de Gaudium et Spes. Gaudium et Spes és el gran resum de la doctrina social de l'Església, on es planteja com enfocar, degut a la història que ha hagut i la incomprensió de l'Església amb el liberalisme, calia com donar eines teològiques, antropològiques, per reconstruir aquest diàleg Església-món. Llavors, el que fa és, es planteja Gaudium et Spes en dues parts. La primera part és l'antropologia teològica, com l'Església veu el que és la persona, el que és la societat, el que és l'activitat humana i com s'articula aquest diàleg Església-món. Un cop això es té clar, de l'antropologia podrem entendre després les conseqüències ètiques, morals que té aquesta consciència del que és l'home en societat. Llavors, la segona part ho aplica als grans àmbits socials de la persona, que és la família, la primera, la cultura, la vida econòmica, la vida política i la pau i la comunitat dels pobles. No s'esgota aquí la doctrina social. De fet, jo proposo que li interessi, hi ha una bona síntesi, evidentment li falten moltes coses i amb algunes és només com un vernís perquè no pot ser molt profund, perquè com a material és un compendi elaborat per el Consell de Justícia i Pau, que és el compendi de doctrina social de l'Església. Penso que és una bona eina. Després, pels laics, que de vegades no tenen temps per estudiar tant, hi ha un altre document, per mi molt interessant i així per divulgatiu de la doctrina social, elaborat per l'Educació Catòlica, que és Orientacions per a l'estudi i la formació en la doctrina social de l'Església de seminaristes i capellans. És un document, no és molt llarg, pot tenir 25-30 folis, però està molt ben enfocat i és una molt bona síntesi divulgativa. Com a compendi hi ha molts temes que evidentment no pot aprofundir i hi ha moltes qüestions que, tal com les planteja, un ha d'entendre quina història prèvia hi ha per entendre bé els conceptes que utilitza. Però és una molt bona eina. I utilitza el mateix esquema de Gaudium et Spes, que és entendre què és la persona i les conseqüències antropològiques de la persona formulat en grans principis. I un cop fa això, ja ho aplica economia, política, família, cultura, relacions internacionals, la guerra, la pau, i en afegeix uns, podríem dir, per una qüestió pedagògica. He volgut començar per aquesta relació Església-món. I a la segona part, que podrem, a partir de la segona hora i les dues de demà, veure els grans principis que han d'il·luminar tota l'activitat de l'home en societat. Però volia començar amb aquest de la relació Església-món. I ho faig amb un article que vaig publicar que es titula Reflexions sobre la laïcitat i el laïcisme. Llavors, també són classes, però també m'agrada molt preguntar i m'agrada molt que la gent hi participi. Llavors, plantejo el cas d'una moció que es va fer a l'Ajuntament de Rubí, on diversos grups, entre ells Esquerra Unida, Iniciativa per Catalunya, van fer una proposta de dir
no volem anar com a polítics a la missa de la festa major. Aquesta era la tesi. Doncs a Barcelona cada any, entorn de la Mercè, es discuteix si és bo que els polítics de l'Ajuntament i la Generalitat vagin o no a la missa de la Mercè. O si és bo, no sé si sabeu, Palau de la Generalitat hi ha la capella de Sant Jordi, i hi ha una missa el dia de Sant Jordi cada any també, no? Que hi va el cardenal i cap molt poqueta gent. Si és bo que els bisbes i diríem els rectors de parròquia aneu a les festes civils del poble, els actes civils d'inauguració del que sigui, si han de fer-se presents o no s'han de fer presents. Entesos? Llavors, una mica per veure com ho veieu, sobretot els que sou rectors de parròquia i heu de negociar amb l'Ajuntament, i a vegades són ajuntaments que no estan molt a favor del que l'Església els hi demaneu, si hauria d'anar els polítics a les misses de festa major. Entesos? Aquesta és la pregunta. I si hauria d'anar a títol de polític, a títol de catòlic polític o a títol personal. Entesos? I una mica com ho veieu? Si ha d'anar, no han d'anar, és millor que vagi, és millor que no vagin, que cada un faci el que vulgui. Es tracta de veure com s'articula el fet religiós i el fet civil. Aquí plantejava el document, i heu dit alguns de vosaltres, la distinció entre l'esfera pública, ho posaré així, l'esfera pública i l'esfera privada. Aquesta era una de les idees que de fet serà la missa el diumenge que ve, no? A Déu el que és de Déu, al Cèsar el que és del Cèsar. Les dues esferes, la pública i la privada. Llavors, es tracta de veure com s'articula això i com, si us hi fixeu, deia, la cosa pública que és de la que se n'ha d'encarregar l'autoritat civil i el fet religiós ho posava a l'esfera privada. Aquesta distinció també veurem que en el debat entre laïcitat i laïcisme, el que pretén la laïcitat, i ho veurem, és la construcció de la societat només pot ser a la llum de la raó. Però llavors el fet religiós no cap en l'àmbit públic perquè posen el fet religiós a l'àmbit del que no és la raó. Si no és la raó, on cau la religió? Diu, en el fet de la subjectivitat, en el fet dels sentiments. I llavors fan una distinció entre l'àmbit de la raó i l'àmbit de la fe, que seria l'àmbit, posaríem aquí, de la fe, que seria l'àmbit dels sentiments. Que cada un tingui els sentiments que vulgui. Llavors, a la llum d'aquestes com divisions, es pot anar veient com s'ha estructurat o com s'estructura, segons models històrics, aquesta relació entre fe i vida pública. Llavors, ho podem posar amb l'esquema que teniu una sèrie de dibuixos. Doncs, si això és el ser humà, aquest és un plantejament de mossèn Oriol Tataret, que és el que havia de venir, que és qui sap de veritat, i d'aquí he après la majoria del que sé. Imagineu-vos que això és la persona en societat. Aquesta persona en societat té dimensions que són pròpies de la vida de la persona. Té una dimensió individual, té una dimensió familiar, té una dimensió cultural, té una dimensió política, té una dimensió econòmica. Tot això forma part de la persona. Són de la persona que viu en societat. Ara caldria veure on posem la dimensió religiosa. I llavors, hi ha alguns que posen la dimensió religiosa aquí. Estaríeu d'acord? Que és una dimensió més del ser humà. Aquest plantejament, que és el model A que us poso, aquesta seria la primera opció, si poséssim el fet religiós com una dimensió més del ser humà, vol dir que el fet religiós no afecta la dimensió econòmica, ni la dimensió política, ni la cultural, ni la familiar. Són com aspectes aïllats on és un fet més, però que no influeix a la vida de la persona en societat. En el fons, va haver-hi, no fa gaire, l'any passat, una enquesta a La Vanguardia molt interessant, que es feia la primera pregunta de quina religió és vostè. I sortia que quasi el 80-85% dels catalans es professaven catòlics, la majoria no practicants, però sí catòlics.
d'altres religions arribava a un 2% com a molt. Ho dic perquè això de que hi hagi moltes religions és veritat, però són minoritàries encara a les nostres terres, malgrat són gent, però minoritàries. Llavors, la segona pregunta era molt interessant i els hi preguntaven: i el seu fet religiós l'influeix en les seves decisions polítiques? És a dir, a quin partit votarà i així? I el 75% deien que no. Que la religió és una cosa que m'afecta per el diumenge com a molt i per resar per la nit i s'ha acabat. Però no m'afecta a les decisions polítiques, econòmiques, com faig servir el meu temps, els meus diners, a qui voto, no m'influeix per res. Aquesta és la manera habitual de viure la fe de la majoria dels catòlics avui en dia, on dediquen un temps de la seva vida al fet religiós, van a missa potser els diumenges o algun fet, o es casen per l'església o els enterren per l'església, però no influeix a la resta de la meva manera de viure, com uso dels meus diners, quines opcions polítiques la meva fe d'alguna manera m'ajuda a prendre consciència, si promoc o no a la llum del fet religiós les dades culturals. No, són com aspectes aïllats. Aquest és el primer model, on la fe ocupa un petit lloc, moltes vegades folclòric, a la vida pública, però que d'alguna manera cada un en pot fer ús com vulgui. No té ressonància social a la vida pública, sinó que té simplement ressonància personal i aquesta no amara, no impregna totes les altres dimensions de la nostra vida. Aquesta seria la primera opció. Venen uns altres i diuen: miri, a la vida pública la construïm tots, però l'hem de construir a la llum de dades racionals. Com la fe no és una dada racional, és un Déu que et diu una sèrie de coses, tu pots accedir-hi, pots adherir-te o pots no adherir-te. Però a l'hora de construir la societat anem a votar lleis, m'has de convèncer, i m'has de convèncer no perquè el meu Déu diu això, hem de fer-te cas, m'has de convèncer racionalment. Per tant, el fet religiós, tu si vols el tens. Fes amb ell el que et doni la gana, però la vida pública no té cabuda a l'hora de construir la societat. El segon model ho trauria d'aquí i seria un model que posa el fet religiós aquí. D'acord? Seria el segon model. Aquest segon model, el que és, vostè vol fer catequesi, vagi a la parròquia, però no em demani a l'escola pública que hi hagi religió catòlica. Escolti, vostè vol religió catòlica, i si l'altre vol fer costura, i si l'altre vol fer taekwondo? Jo, Estat, haig de donar resposta a totes les, podríem dir, gustos de tota la ciutadania. Dic, si hagués de fer això, seria una càrrega social de primer ordre. De fet, l'Estat hauria de fer càrrec de totes les activitats socials. No? I diu, miri, l'Estat ha d'educar amb allò que és fonamentalment humà, que seria fer un bon ciutadà, però després amb les coses de gustos, de sentiments, d'aficions, que cada un faci el que vulgui. Vostè vol fer costura, se'n vagi a una escola de costura. Vostè vol fer taekwondo, vagis a un gimnàs, però no m'ho demani a mi, Estat, que li doni suport. Vostè vol fer religió, dic, jo no li prohibeixo, faci religió, però se'n va a la parròquia. No em demani a l'escola pública que hi hagi aquest fet religiós, que a més ho pagui jo i li doni suport. Faci vostè el que li doni la gana, no li prohibeixo. Aquest és l'argument que estic dient. Per tant, vostè vol triar el fet religiós? Miri, a la nostra societat hi ha gent que li agrada el fet religiós, hi ha uns altres que són agnòstics, hi ha uns altres que són ateus, i dius que cada un faci el que vulgui. L'Estat és aconfessional. I llavors, des d'aquesta perspectiva, jo, Estat, accepto que vosaltres a casa vostra o a les vostres institucions, a les vostres esglésies, feu el que vulgueu. Ara, no em demaneu a mi que doni suport a aquest fet, per exemple, que ajudi a pagar el campanar, que si és històric pot ser un fet cultural, però pel fet religiós, o que doni suport a les festes patronals de la parròquia amb activitats, per això és com si li demanés la família doni'm suport perquè ens anem de vacances. Escolti, miri, si vostè vol anar de vacances, s'ho paga vostè, però no em demani a mi, Estat, que li subvencioni les vacances. Dic, en l'àmbit privat, que cada un faci el que vulgui, però no em demani a mi, Estat, o a mi, autoritat civil, que doni suport als interessos particulars
o de persones o de grups, que cada un s'espavili. Aquest seria el plantejament del que és el laïcisme. Reconeixen que sí hi ha un fet religiós i que hi ha persones que el volen tenir i diu, feu el que vulgueu, però el fet religiós es queda reclòs a la intimitat de les persones o dos grups en àmbits concrets, però no tenen cabuda a l'hora de construir la societat. Si vostè vol dialogar amb nosaltres per influir en les legislacions, miri, parli'm no de les seves conviccions religioses, parli'm des d'aspectes racionals que puguem discutir i veure qui té la raó. S'entén? Aquest seria el segon plantejament. Veurem a què porta aquest plantejament, que és molt interessant, sembla molt tolerant, perquè en el fons li deixa fer cada un que li doni la gana. Vostè vol ser un hippie, sigui hippie, m'és igual, no? Vostè vol ser un porreta, faci el que vulgui. Dius, però a l'hora d'intentar construir la vida pública i organitzar-la legalment, diu, hem de fer des d'un punt de vista que tots puguem tenir raons per defensar les nostres opcions. Entesos? Aquest seria el segon model, el laïcisme. Sí accepta el fet religiós, però en l'àmbit privat i reconeguent que la fe és de l'àmbit no de la raó, sinó dels àmbits dels sentiments, que cada un faci el que vulgui. Entesos? El tercer model és aquells que diuen que el fet religiós és l'opi del poble, que la idea marxista del fet religiós és com la fe d'alguna manera t'ajuda a acceptar les contrarietats amb una, entre cometes, resignació. Si fem homes resignats, això va en contra de la lluita revolucionària, que és una de les dades pròpies del marxisme, la lluita revolucionària. Clar, proposar una fe que t'ajudi a acceptar amb resignació les contradiccions i els patiments fa que ja no siguis un bon ciutadà disposat a la lluita revolucionària per aconseguir el paradís del proletariat. Per tant, el fet religiós és el contrari del plantejament marxista més radical que pretén lluitadors revolucionaris, cosa que la fe el que faria seria apàtics revolucionaris. Llavors dius, cal erradicar el fet religiós de la vida pública, cal una educació en l'ateisme. Això no pot tenir ni cabuda en l'àmbit privat, perquè no ajudaria a tenir bons ciutadans. Entesos? Aquesta seria la tercera opció. Hi hauria la quarta. On posaríem el fet religiós? I llavors hi ha dues opcions. O bé posem el fet religiós, la quarta, seria la D, seria posar el fet religiós en aquí, que envolti tota la realitat humana. No sé si pintarà suficient. Seria que envolti tot. El fet religiós estaria en aquí. D'acord? Aquesta opció s'ha donat històricament és aquells que defensen que el fet religiós ha d'imperar tota realitat humana. Imperar vol dir que la política, l'economia, la vida familiar, la vida cultural, ha d'estar tota ella imperada pel fet religiós. En el fons, aquest plantejament el que fa és, de les dues espases, l'esfera política i l'esfera religiosa, en fa només una. La que té pes específic i la que d'alguna manera ha d'il·luminar totes les altres és l'esfera religiosa. I se serveix de l'esfera política per extendre el fet religiós. S'entén? Aquests són el model propi de la teocràcia. Això seria el model teocràtic. El model teocràtic es dona sobretot actualment amb els estats, sobretot musulmans. Amb els estats confessionalment musulmans, fixeu-vos que cap estat confessionalment musulmà admet la llibertat religiosa. Cap. Turquia no és confessionalment, és un estat laic, malgrat hi ha una gran part de la població que és musulmana, però com a estat no és un estat confessionalment musulmà. Tots els estats musulmans que hi ha al món són teocràtics i no tenen polítics, tenen imams. Són el poder religiós que organitza la societat i se serveix de l'esfera política per, podríem dir,
posar en la pràctica el que seria la llei del Corà. Això s'ha donat històricament també en el judaïsme ortodox. No hi havia polítics, hi havia el Sanedrí. I el Sanedrí eren els religiosos que organitzaven la vida pública a la llum de la Torà, de la llei, i a la llum de la llei organitzaven la vida pública. Això és el que ha passat i, per tant, fixeu-vos, en un estat teocràtic, si la veritat que il·lumina tota la vida pública és la veritat religiosa, si un no professa aquella religió o no en professa cap i vol construir la societat, li diran, escolti, miri, si jo acceptés que vostè té elements de veritat per ajudar-me a construir, és com si m'estigués dient que la meva fe no és suficientment veritable com per il·luminar tota la vida pública. Si jo accepto el diàleg amb altres religions o amb altres àmbits, podríem dir no religiosos, ateus o agnòstics, en el fons estaria sent herètic en el sentit que acceptaria que el meu Déu no en sap prou per organitzar la societat. Per això cap estat musulmà o teocràtic mai no ha acceptat la llibertat religiosa. S'entén? Perquè si jo accepto que hi ha algú que té coses a dir i a aportar, que és com si li anés a donar lliçons a Déu. Diu, des de quan un que creu que Déu és el senyor de tota la raó o de tota la realitat, doncs pugui admetre que algú pugui aportar elements on Déu no ha vist prou clar. I, per tant, un estat teocràtic és impossible el diàleg tant cultural com el diàleg interreligiós, com un diàleg, podríem dir, democràtic. És radicalment impossible de socarrel. No es pot, és implantejable. Això és el que va passar històricament al llarg de la història amb el que s'anomena la cristiandat. S'ha de fer molts matisos, perquè quan parlo de cristiandat, la cristiandat ha tingut molts moments històrics i molts plantejaments històrics. I aquí caldria fer aquesta distinció que és estar Gaudium et Spes, però sobretot a Populorum Progressio, entre el que són les ideologies i els moviments històrics. Les ideologies poden tenir, podríem dir, per exemple, la ideologia marxista, que és l'abolició de la propietat privada, la monopolització, estatalització dels béns de producció, la lluita revolucionària, el materialisme ateu, o dialèctic o històric. Aquestes són les notes de la ideologia. El que passa és que a la història real, quan s'ha implementat, per exemple, el Partit Comunista que ha hagut a Espanya els últims 20 anys, planteja aquesta ideologia així de radical? I dius, no. O el Partit Comunista, per exemple, italià, dius encara menys, no? Llavors dius, quan la ideologia s'implementa a la història, agafa elements de la ideologia i elements que no són de la ideologia. Llavors, aquest aiguabarreig s'anomenen moviments històrics. I aquí cal fer molts discerniments. En quant que ideologia podem fer judicis, però la ideologia portada a la pràctica cal fer molts matisos, perquè no s'implementa mai al 100%. Igualment passa amb el liberalisme, que una de les dades pròpies del liberalisme és una economia entorn de la propietat, el contracte salarial, l'empresa i el mercat. Però el que amara tot això, el liberalisme, és el que s'anomena la set de poder i l'afany de lucre o de llogre. En català, llogre té una especial connotació d'aprofitament de tot. Llavors, si posem la ideologia, el capitalisme, com a afany de poder i set de lucre, de llogre, dius, no va. Però es podria organitzar amb una altra ideologia, tant l'empresa com el mercat. Per tant, cal fer molts matisos de quin tipus d'economia en parles, a quin moment històric, a quin país, per veure els elements de la ideologia que estan implementats o no. Doncs el mateix passa amb la cristiandat. La cristiandat, segons els moments històrics, ha tingut matisos. Però el que sí s'ha donat és, moltes vegades, que el poder religiós ha volgut sotmetre el poder polític per extendre el fet religiós, que és el papo-cesarisme, o que el poder polític, els reis, han volgut dominar l'Església, el poder religiós, per extendre les fronteres, que és el cesaropapisme.
I llavors això s'ha donat històricament, que uns han intentat instrumentalitzar els altres. Hi ha hagut èpoques històriques que al final ja no sabies qui manava, perquè resulta que el mateix bisbe era doncs, el mateix el que manava a la regió, no? Aquí encara conservem a la Seu, doncs, que és cap d'estat i és el bisbe. I quan va, dius, en funció de què vaig, de cap d'estat o vaig de bisbe? Del fet religiós o del fet polític? No, això que vostè deia, cal separar-ho, doncs a la Seu d'Urgell conservem històricament una dada que amb un personatge religiós té un caràcter polític de cap d'estat. La qual cosa fa que dius, en virtut de què mano a la meva ciutadania, que són alhora els meus feligresos. I al final, doncs, la veritat és que això té bastantes problemàtiques socials afegides. No hi entraré per si de cas, però seria l'opció quarta, que és la teocràcia. Clar, la teocràcia porta amb un plantejament que no hi ha dues espases, només hi ha una. I tot l'àmbit civil ha d'estar subordinat a l'àmbit religiós. Per això, l'àmbit teocràtic és impossible el diàleg. Hi ha un informe que és interessantíssim, d'Anunciatura de l'any 1890 i pico, on el papa li demana al nunci que expliqui per què a Espanya, d'alguna manera, els catòlics no estan units i què passa? Doncs, clar, han començat els estats liberals a Europa i llavors, clar, allà no s'aclara ningú. Llavors, el nunci explica la situació espanyola. És interessantíssima. Diu, miri, a Espanya hi ha una sèrie de personatges que són catòlics tradicionalistes, que plantegen el món en funció de cristiandat. Clar, un tradicionalista que planteja que Déu sap el que és bo, per tant s'ha d'organitzar la legislació a la llum del que Déu diu, i per tant hem de dialogar amb els laics i ser democràtics quan amb això es poden equivocar, quan tenim el que Déu diu que estem segurs, dius, és impossible. Llavors, diu, els tradicionalistes veuen els que són demòcrates, liberals demòcrates, els veu com heretges. Dels tradicionalistes tenim dues faccions, diu ell. Tenim la facció dels carlistes, entorn d'un rei, i la facció del nocedal, que era un altre que no s'entenien amb els carlistes perquè no estaven d'acord amb qui era el successor dinàstic que implementava, doncs, amb la idea de que el poder venia tot de Déu, doncs venia a través dels reis i per tant era com si Déu dictaminés quin és el rei que ha de defensar el fet religiós. Tenim aquests dos. Després tenim els liberals, que n'hi ha de dues menes. Hi ha els liberals monàrquics i els liberals republicans. Entre ells tampoc es posen d'acord, malgrat són democràtics, però clar, no poden veure els tradicionalistes, i alhora l'Església sabeu que el diàleg amb el món liberal va ser molt complex, no? Síl·labus, miraribus, és molt dura, no? Fins a la Libertas Prestantissimum, on no accepta, podríem dir, drets a l'error, ho planteja així. Avui en dia no es pot dir així, però el diàleg amb el món modern havia arribat a una incomprensió total. Per què? Per aquest plantejament encara de cristiandat, on des de quan podem admetre que gent que no tingui plantejaments catòlics pugui aportar dades positives i pugui organitzar la societat. Dius, és que més faran lleis que no són conforme a la visió cristiana de l'home i del món. Per tant, aquest diàleg era gairebé nul. Després ve d'aquests, ja tenim 4 faccions catòliques, però després ve els cristians pel socialisme, aquells emmirallats pel marxisme que han implementat el socialisme i per tant, d'alguna manera, han entrat dintre les conviccions catòliques una certa lluita de classes, una certa abolició de la propietat privada i clar, aquests, comparats amb els altres, tampoc no hi ha qui es posi d'acord. Però després venen els últims, que són gent que veient com el liberalisme està destruint la societat amb lleis contràries a la nostra fe, volen defensar les tradicions pàtries a través dels furs i surten els nacionalismes perifèrics. Que el que volen, tant el basc com el català, el que volen és defensar la tradició que és cristiana dels pobles, evitant el liberalisme que està destrossant, segons ells, la vida pública
I així ens mantenim com si diguéssim la fe que ha edificat i ha impregnat totes les nostres cultures, i això és el que pretenien. Per tant, ja podeu veure que aquí no hi ha qui es posi d'acord. És impossible, perquè uns veuen els altres com gairebé herètics, i per tant ja el diàleg intern era molt complicat. Era fruit d'aquest plantejament teocràtic i d'altres que s'obrien dient però si som aquest plantejament i ha canviat el nostre món i de facto és democràtic, què hem de fer? I llavors uns deien la via possibilista, si entrem, i això va passar a Itàlia, quan es construeix Itàlia, doncs el papa d'aleshores els diu als italians, com havien perdut els estats pontificis, queda reduït a la ciutat del Vaticà, i llavors el papa del moment els diu als italians a l'hora de construir la nova Itàlia, non expedit, no podeu votar. Llavors, si no poden entrar els catòlics a la vida pública, qui manarà? Els que no són catòlics, després no us queixeu. El papa s'adona i passa el mateix a França i els diu, catòlics, aneu tots a votar. Per què? Perquè s'adona que si els catòlics s'inhibeixen de la vida pública perquè no pensen com nosaltres, llavors no us queixeu, els que elaboraran les lleis i organitzaran la societat són gent que no pensen amb el nostre criteri. Després no ens podem queixar. Ara, si hi entrem, hi ha gent que diu llavors està cedint a plantejaments com que els altres poden tenir també la veritat. I això per molts, sobretot de l'àmbit més tradicionalista, això era impossible. I per això ja veieu que els conflictes han estat i els equilibris molt complexes. Per això calia el Vaticà per posar ordre en aquest plantejament. I dius, la manera teocràtica d'entendre la societat, que el fet religiós ha d'organitzar la vida pública, això ha portat a que molts catòlics s'apartin de la vida pública, s'enyorin de la manera d'entendre l'Estat confessional catòlic i vegin el món modern com un fet que és tot nefast. De fet, encara hi ha grups catòlics que són políticament molt marcats, on podríem dir que el magisteri polític de l'Església s'acaba amb el Vaticà II. O sigui, el Vaticà ja no entra dintre el que és la reflexió política del magisteri de l'Església. S'acaba amb la quas primes, la realesa de Crist sobre el món, que així s'ha d'organitzar la societat. Encara hi ha gent i grups molt marcats i significatius i tenen vocacions, on aquest plantejament és com el plantejament ideal de la societat. Clar, el diàleg amb el món modern i el diàleg democràtic ho veuen com una concessió temporal però que no respon al pla volgut per Déu. Aquesta és la tesi. Llavors vindria l'últim plantejament, que és que ho poso aquí, que és el que proposa com a plantejament Gaudium et Spes. En aquest diàleg Església-món, després d'explicar la persona, la societat i l'activitat humana, planteja aquesta relació Església-món. Llavors ho planteja dient, mireu, en el centre del que és humà està el fet religiós, però no només el fet religiós, està el fet crístic. Hem estat fets a imatge de Déu en Crist. Per tant, en el centre de tot l'home en particular i en societat està Crist. Crist és, quan Crist revela Déu als homes, Gaudium et Spes 22, no només revela qui és Déu, sinó que ens revela qui som nosaltres. En el centre del que és humà, individual i social, està la dimensió religiosa. I aquesta no imposa, sinó que amara des de dins totes les dimensions, de tal manera que no hi ha res al marge de Déu en Crist. No hi ha cap fet humà on Crist no hi tingui res a dir, sinó que Crist il·lumina tota l'activitat humana, econòmica, política, cultural, familiar, però la impregna, però no la imposa, de tal manera que hi ha moltes maneres de viure humanament el fet religiós o crístic de l'economia, de la política, de la cultura, és a dir, hi ha moltes maneres que aquest fet es pot implementar a la pràctica sense ser unívoca.
De tal manera que, amb la mesura que ens anem més a la perifèria del que és humà, ja com si diguéssim, la manera d'implementar-ho pot ser més diversa, però totes, d'alguna manera, estan lligades a aquest fet crístic religiós. Això fa que, des d'aquest plantejament, per exemple, hi ha una única ètica universal o hi ha moltes ètiques? I la resposta és, en quant que anem al nuclear, hi ha una. En quant que anem al que és més perifèric, poden haver-hi moltes. Per exemple, en l'àmbit polític, què és millor, els impostos directes o indirectes? Dius, estudiosos, tècnics, decidiu el que vulgueu. El que sí està clar és que els impostos no són al marge de la dimensió ètica humana, de tal manera que poden haver impostos que són injustos per la seva quantitat, perquè no responen a les necessitats de la societat. Dius, tècnics, estudieu-ho i decidiu-ho, viva la llibertat. Per exemple, l'estructura de Catalunya i Espanya. I perdoneu que parli així, dic, però perquè veieu, això ve donat per la fe, i dic, doncs mira, Europa, des de la Guerra Mundial fins ara, la segona, s'ha duplicat el número d'estats. Dius, la fe imposa com ha de ser l'estructura política d'una societat? És millor una república, una monarquia democràtica, un sistema parlamentari? Dius, hi ha molts sistemes polítics i dependrà del lloc, de la situació històrica, i per això l'Església no té una visió única de la política, de la societat, de l'economia, de la cultura, sinó que són lícites molts, però tots han de tenir aquest ressò de que respectin aquesta dignitat humana que en Crist pren la seva última llum. I per això l'Església no té un sistema polític propi, ni té un sistema econòmic propi. Per exemple, històricament va haver-hi un cas molt bonic que és a la 40° anno, és l'any 31, Pius XI es planteja quin és el sistema econòmic més humà que hi ha. I dona com a resposta el sistema cooperativista. I quan explica el sistema cooperativista, que diu és un sistema on tot és propietat de tots, es distribueix entre tots, semblava que millor reflectia la dignitat humana. Però quan analitza i explicita el sistema cooperativista, ho fa seguint el model de Mussolini. Clar, acaba la Guerra Mundial, la segona, perd Mussolini, i llavors mai més l'Església ha parlat del sistema cooperativista, amb un document del magisteri, mai més. Dius, allò que semblava com el gran sistema econòmic a promoure la vida pública, després s'adona que és un sistema econòmic lícit, però no és l'únic. El que sí demana és que qualsevol sistema econòmic respecti la dignitat humana, que ho veurem a la propera sessió. S'entén? I per tant, el fet religiós està a l'entranya del que és humà, a l'entranya, però no impera, sinó que es pot concretar de moltes maneres diferents. Això que us deia de l'ètica, si n'hi ha una o n'hi ha moltes, dic, depèn. Amb el que és fonamental humà, la llibertat religiosa, la dignitat humana és una. Però, per exemple, hi ha costums, la moral també no només són les lleis, sinó també els costums. Per exemple, perdoneu-me que ho expliqui, però hi ha costums, aquí acabes de dinar i fas un rot, et diu tothom que ets un maleducat. En canvi, te'n vas a països àrabs, si després de dinar no fas un rot, és que no agraeixes públicament el que t'has donat el dinar que t'han ofert. És una falta d'agraïment. Llavors dius, fer un rot és bo o és dolent? Dic, depèn. Depèn on el facis, depèn de la cultura. I llavors, aquest depèn no vol dir, és indiferent. Dic, no, és relatiu, no relativista. No relativista en el sentit que tot val. Dius, no, és relatiu al seu context històric, a la seva història, al seu significat públic, i per tant, en aquest context sí que té una dimensió moral. Veieu? Llavors, quan ens anem a costums, les dimensions ètiques poden ser diferents i les implementacions ètiques d'això poden tenir variacions. Per això hi ha, perquè ho entenguem, hi ha una part central que és la dimensió, com si diguéssim, òntica del ser humà,
que aquesta és comú, hi ha una dimensió ètica, que la dimensió ètica, amb la mesura que ens anem a la perifèria, permet més diferenciació, en la mesura que ens anem més a l'ocèntric és més comuna. Hi ha una dimensió tercera, jurídica, que ha d'estar fonamentada sobre l'ètica, però pot tenir moltes concrecions ja diferents, és a dir, no hi ha un sistema legal que és el millor, depèn. I que caldria una quarta dimensió, que és la tècnica, que aquí sí que ja permet com molta més variació. Llavors, a la llum d'aquests plantejaments, Gaudium et Spes diu, mireu, el fet religiós està en el centre, hi ha una autonomia de les realitats creades, en el sentit que tenen lleis pròpies, lleis econòmiques pròpies, lleis polítiques pròpies, però si s'entén per autonomia que no té res a veure amb el creador, diu no, aquí no, perquè tot està sota el pla provident de Déu. Per tant, no és al marge del creador, però sí té una autonomia que li és pròpia que l'home ha de descobrir. D'acord? Per tant, aquest és el quart sistema, és el que proposa Gaudium et Spes. Aquest sistema té coses molt interessants, el cinquè, perdona, que és que com l'àmbit de fe està en el nuclear, però té aquesta autonomia, les realitats creades, jo puc dialogar amb altres que em poden fer veure coses que jo no he vist i que la fe no dona prou llum. I per tant, admet no només el diàleg interreligiós, sinó que admet el diàleg democràtic. Ara, a l'hora de construir la societat, des d'aquest plantejament, en el que és nuclear, sí tinc la llum de la fe que em pot orientar, però com la dimensió pràctica a l'hora de viure-ho admet moltes possibilitats, pot haver-hi gent que tingui més llums en aquestes dimensions pràctiques que faci que dialogar amb ell ens ajudi a tenir major profunditat per comprendre com caldria elaborar les lleis aquí i ara. I per tant admet el diàleg amb altres cultures, el diàleg amb altres plantejaments religiosos, el diàleg democràtic. És a dir, aquest és el fonament d'aquest diàleg que, en el fons, és una tesi aristotèlica molt bonica. Aristòtil parlava que a l'hora de... Qui és el que és bo? Diu, l'home prudent. I qui és el prudent? El que coneix el que és bo. Diu, això és un peix que es mossega la cua? Diu, no. Era com una el·lipse creixent. Quan més bo sigui, més llum tindré per entendre el que és bo. Quan més bo sigui, més llum tindré per entendre el que és veritat. I això va creixent. Val? En aquest àmbit de creixement, com es fa? Diu, per prova i error, que és el procediment propi, que és l'àmbit dialèctic intern, l'epagogé parlava Aristòtil, però després en l'àmbit públic com es fa? Diu, amb la dialèctica, dialogant amb els altres. I dialogant, diàlogos, a través de la paraula, cerquem la veritat. Per tant, això fonamenta un món democràtic que el que es cerca és la veritat de l'home aquí i avui. Entesos? Per això podem dialogar i hem de dialogar. Ara, després del Vaticà, el no diàleg és una negació radical del nostre plantejament antropològic i de fe. O sigui, un que es nega a dialogar i no estigui obert a altres, en el fons està negant una dimensió que és fonamental de la nostra fe. Ho dic perquè de vegades hi ha els teocràtics que es pensen que els que tenen tota la fe, i llavors aquests són indialogables, i dius, no, són herètics si pensen que el seu plantejament és l'únic vàlid, perquè ja no respon a la veritat que el concili planteja com relació Església-món. S'entén? A la llum d'això vindria totes aquestes qüestions de públic i privat, ja em direu quan haig d'acabar, que és, dic, i per exemple, hauria d'haver-hi religió catòlica a l'escola pública? Hi ha algú que digui que sí? L'assignatura de religió a l'escola pública. En una escola privada i que facin el que vulguin. I a l'escola pública. I llavors et diran, escolti, això que deia, no? Jo ara faré de laicista, diré, miri, si vols fer religió, jo no li negaré mai, però vagi a la parròquia, que ja és on tenen els especialistes i que cada un faci el que vulgui, però a la seva casa. Per què em demana a mi que li doni suport al fet religiós?
S'entén? Aquest és l'argument. Aquest argument, que és molt sutil i que de vegades te'l plantegen i et deixen desarmat, dius, és el mateix fer religió catòlica a l'escola pública que fer taekwondo? Que fer taekwondo o fer, per exemple, alguna assignatura que us agradi, no? Aprendre a fer jocs de màgia? És el mateix? I la resposta és clau, diu, no. Fer taekwondo o fer un tipus de gimnàstica especial que a un li agradi o dansa, això, d'alguna manera, a l'educació pública hem d'educar en allò que és fonamentalment humà. Si jo trec el fet religiós de l'àmbit públic, si el trec, estic dient que puc ser un bon ciutadà sense Déu. I m'estan demanant que m'organitzi tota la meva vida al marge del fet que per qui és religiós configura tota la seva existència. I això seria, d'alguna manera, plantejar una situació d'una ciutadania en la qual es pretén viure com a bon ciutadà, en la qual se li demana que Déu no formi part de la teva vida quan estiguis en l'àmbit públic. Diu, escolti, és que Déu és el fonament de la meva vida, a la llum del qual jo organitzo la meva existència i tracto els altres en l'àmbit públic. Si vostè em demana això i nosaltres ho acceptem, estaríem dient que el fet religiós és com la dansa o el taekwondo. S'entén? I no ho és. I no ho és. I per això, a la llum d'aquest plantejament, quin és el primer dret humà? És, i dirà dignitas humanae, el primer síntesi i resum, utilitza aquestes dues paraules, dignitas humanae, el primer dret humà que és síntesi i resum de tots els drets humans és el dret a la llibertat religiosa. A viure conforme a aquest Déu que se'm presenta com a veritat, només puc adherir-me. Quin serà el primer deure humà? Tot dret, pacem in terris, té un deure correlatiu. Quin és ara el primer deure humà? És el deure de buscar la veritat, adherir-se a ella i seguir-la coherentment. Per tant, si em demanen que visqui al marge del que entenc que és qui configura la meva vida, d'alguna manera em demanarien que visqués trencat. Però llavors, a la llum del que dic és, només hauria d'haver-hi religió catòlica a l'escola pública? Hauria d'haver-hi, si hi ha un gruix de ciutadans que demanen el fet religiós musulmà, catòlic, protestant, dius, l'Estat, l'autoritat pública ha de donar suport a això, però no és l'Estat qui ha de formar els professors. Cada institució religiosa ha de formar els seus professors. L'Estat l'únic que pot i ha de reclamar és que els professors que facin religió a l'escola pública tinguin la titularitat acadèmica suficient com qualsevol altra assignatura. Llavors s'hi pot posar condicions acadèmiques, que tinguin una sèrie d'estudis, pedagògicament siguin persones aptes, i amb això s'hi pot. Llavors, el plantejament aquest en l'àmbit de l'escola, el més respectuós seria que a l'hora de la religió, qui és ateu que tingués ètica, per exemple, i les religions que hagués professors de cada religió, que hi hagi un grup considerable, i això marcaria un gran respecte a la manera de ser de cada un, on l'estimem com és, amb la seva pròpia religió. I el límit de la religió, ho diu Dignitas Humanae, també el límit seria sempre i quan la religió contribueixi a fer bons ciutadans. És a dir, els Amish, als Estats Units, que el que fan és jo no vull sentir-me ciutadà d'aquest estat ni contribueixo amb impostos i faig una illa, dius, miri, vostè és un ciutadà com tots els altres i té el dret i el deure de contribuir a la vida pública, és ciutadà. I per tant, tota religió que plantegés coses que no responen a un bon ciutadà, l'Estat té dret a dir, aquí no teniu cabuda. S'entén? Aquest seria el plantejament. I llavors vindria els grans errors. Dius públic i privat. Diuen en aquest manifest, però hi ha uns catòlics que es diuen Redes Cristianes, que van fer un manifest on demanaven treure la religió catòlica de l'escola pública, treure totes les creus dels àmbits civils, i demanaven, eren catòlics que són laïcistes
de convicció, en el fons, que diuen nosaltres no tenim dret a intervenir la vida pública a la llum de les nostres conviccions de fe. I viuen així, no? Hi ha deformacions per tot. No? Igual que hi ha dos teocràtics que pensen que haurien de treure tothom que no pensa com ells, hi ha altres que s'arraconen de la vida pública amb el fet religiós. I dius, per què? Perquè hi ha un error entre públic i privat i entre raó i fe. Aquest error és, diuen, el que és públic és el que depèn de l'autoritat pública, el que és privat és cada un a casa seva. D'acord? El problema és que no s'adonen o ho plantegen malament que no hi ha públic i privat així, sinó que el que hi ha un àmbit públic, poso així, i un àmbit privat, on l'àmbit privat té dues dimensions. Té un àmbit privat, ho posaré duplicat, i un àmbit privat que té ressò públic. Hi ha un àmbit privat que té ressò públic i un àmbit privat que té ressò privat. Tu que dines a casa teva, fes el que vulguis a casa teva. Si et vols vestir de xandall, ves com et doni la gana a casa teva. Però hi ha una cosa privada que té ressò públic, per exemple, el Barça, o el Lleida, les universitats podríem dir que venen de l'església, o, per exemple, restaurants. Un restaurant és públic o és privat? Què és, públic o privat, un restaurant? Titularitat privada, però servei públic. Aquí està. I un taxi, posa SP. És de l'Estat? No, és de l'amo del taxi, el que té la llicència. És privat, però que té un ressò públic. En quant que té ressò públic, cau sota la mirada de l'autoritat pública. Per això l'autoritat pública pot dir en els restaurants com han de ser les cuines, congeladors, que han de fer un menjar que sobra, perquè s'hi juguen coses que pot tenir també influència pública. I per tant, hi ha una dimensió privada que té només privat, en aquí l'Estat no s'hi ha de posar, però hi ha una cosa privada que sí té ressò públic. Per exemple, un equip de futbol, on tot el poble hi va a veure'l. Doncs és una cosa, no és de l'Ajuntament o per tot l'equip de futbol, però té tanta incidència en la vida social que la ciutadania això ho viu com un fet que és públic. Doncs el públic s'ha d'ocupar del que és públic de titularitat pública i el que és privat que té ressò públic. El que és públic de titularitat pública doncs serien les empreses públiques, però també cau sota l'àmbit del públic o privat que té ressò públic. Per això l'alcalde ha d'anar a la final de la Champions del Barça no sé què? Jo dic sí. A títol d'aficionat del Barça? Diu no, a títol d'alcalde. Per què? Perquè hi ha una gran ciutadania que és alcalde de tots, on aquest fet ho viuen públicament i per tant també hi ha d'anar a títol d'alcalde. I l'alcalde ha d'anar a la missa de la festa major i jo dic, i tant que sí, perquè hi ha molts ciutadans a la nostra societat que això ho viuen i la seva manera de viure té ressò públic. Les seves càritas, la seva manera de viure en societat, els seus plantejaments. Si el mateix capellà digués, jo no convido l'alcalde perquè ell a casa seva i jo a casa meva, és un capellà que és laicista. Jo mateix m'excloc que jo tinc a aportar des de l'àmbit de la fe a la vida pública. Després no et queixis si et diuen que no et deixen participar a l'hora de construir la societat. Diu, estàs fent tu mateix? Dius, no, si la persona, també el fet religiós és estructuralment humà, no només com a dimensió cultural, sinó també com a dimensió de fe, tinc a aportar a la societat. Després, raonadament hauré de negociar, a veure si us convenço. No ho puc imposar, però hauré de raonadament convèncer que els meus plantejaments ajuden a construir la societat. Per què? Perquè el fet religiós no és només privat, sinó que també és públic. I per això, ara, això que deia, ja que ve l'alcalde, aprofitem i els expliquem la nostra doctrina. Dic, llavors seríem injustos. Si el capellà o el bisbe, com tinc l'alcalde, que a més és un altre partit que no creu en res, li passo factura del que ha de fer, llavors jo em comportaria teocràticament. Dic, no, jo sé que ve no a títol de feligrès, ve a títol de gent que entén que aquest fet religiós té abast públic i respecte a això li dona suport. I llavors jo
capellà o bisbe que el tinc davant, no li haig de dir què ha de fer, sinó que li haig d'oferir la nostra visió de l'home i de la societat a l'hora d'ajudar-li a construir la nostra societat, respectant que no és un feligrès que ve a títol de feligrès, sinó jo capellà seria injust amb ell i no viuria rectament aquest plantejament. Jo li estic demanant que entengui que el fet religiós no és al marge de la vida pública i alhora entenc que ell, com el que és de ressò públic, també cau sota la responsabilitat de l'autoritat, per això li demano que vingui. I si no ve, en el fons seria un laicista. Diu, no, tu casa teva, jo casa meva. No entenc que el fet religiós és estructuralment humà. Això, dic que aquí hi ha una incidència que penso que els que tenen un servei parroquial ho tenen, és evident en cada fet, sobretot els enterraments. No? Venen a missa el diumenge, sinó oferir-los la nostra visió de la mort i de l'eternitat per dir, mireu, això és com entenem el ser humà i la vida eterna i la vida davant de la mort i llavors ho estem oferint. Clar, és molt diferent el plantejament, però qui diu que no vinguin a missa els polítics després no pot demanar que m'ajudin a construir el campanar. I de vegades ens excloem mútuament i aquest seria el gran error. I el mateix passaria, el que passa ja m'he passat de l'hora, no? Amb la fe i la raó. Dius, escolti, fe i raó, diuen, la societat es construeix a la llum de la raó, per tant la fe, com són coses que no són demostrables, no té cabuda a l'hora de construir la societat. I si no és de la raó, on t'ho posen? A l'àmbit del que és irracional, que és igual a sentiments. Això és així? I dius, on és l'error? Depèn, hi ha fes que sí és així. Per exemple, el discurs del papa Ratisbona, quan cita aquell musulmà que accepta la violència, el papa diu, en aquell discurs, el resum de Ratisbona és molt simple i és molt bonic. Diu, quan no hi ha veritat, que és el relativisme, no hi ha diàleg. Hi ha, podríem dir, intentar imposar opinions, perquè si no hi ha veritat, no hi ha diàleg. El que hi ha són opinions que cada un intentarà convèncer l'altre. Però si no hi ha veritat, ens hem carregat el fonament del diàleg. Però el fonamentalisme, que la fe li diu a la raó, tu no pots pensar. Com a molt, la raó és purament instrumental, a la manera de Hume, no? Que deia, la raó només serveix perquè allò que em diu la fe com ho porto a la pràctica, però no em serveix per res més. No em puc plantejar si la fe té raó o no té raó, si Déu m'ho planteja bé o malament, no m'ho puc plantejar. Una fe que li diu a la raó no pensis, ja no pot dialogar. I per això ni el fonamentalisme ni el relativisme admet un diàleg democràtic, és impossible. És materialment impossible. Aquest és el tema de Ratisbona. I ja en fes, la fe musulmana, fixeu-vos que el Coran no es pot ni interpretar. I per això, per exemple, a l'Iran i a l'Iraq, és veritat que hi ha conflicte entre els estrangers i els propis, però entre propis, entre grups islàmics, estan tots a matar. Entre xiites, sunites i no sé què. Per què estan tots a matar? Perquè cada un diu, jo no interpreto el Coran i tu l'estàs interpretant. Si l'interpretes ets un herexe i per tant t'haig de matar. I per tant entre ells no es posen d'acord mai, però a més estan en plan d'agressivitat, perquè com el Coran no es pot interpretar perquè és la paraula de Déu transcrita i per això no es pot ni traduir. Les distintes interpretacions del Coran que donen els distints grups, entre ells es veuen com els teocràtics. Un tradicionalista no podrà mai dialogar amb un catòlic liberal. És impossible. Doncs el mateix passa entre grups musulmans. Dius, si la fe imposa la raó tots els criteris i no li deixa pensar, ja no es pot dialogar. Ara, la nostra fe no és així. Dius, la nostra fe és Déu, en donar-se a conèixer, dius, la raó coneix per dues vies, però qui coneix és la persona a través de la seva raó, i coneix per via de raó i coneix per via de fe, però coneix veritats. I per tant, fe i raó no són dues dimensions externes de la veritat, sinó que és l'única veritat vista o accedida per camins diferents. Per això la fe no és contrària a la raó, sinó el que fa és il·luminar-la, purificar-la. I per això nosaltres
no hi ha aquest trencament entre fe i raó. I per això nosaltres, ara, quan conviccions de fe que ens ajuden a aprofundir, anem al diàleg democràtic, jo els haig de convèncer racionalment. Això sí. No puc dir, això és així perquè ho diu Déu. L'avortament no es pot avortar perquè ho diu Déu. Diu, no, miri, per què no? Llavors haig de tenir eines, com la fe no es contradiu amb la raó, puc expressar-ho racionalment. I per això sí que hi ha lligam entre fe i raó, no està trencat tampoc. Que són els trencaments que a vegades posem. I últim cas que poso és el de les creus, per exemple, als hospitals públics. S'haurien de treure o no s'haurien de treure? On van decidors de Càritas treure tots els signes religiosos de l'edifici de Càritas, perquè com la majoria dels usuaris que diuen, a mi no m'agrada res aquest nom, però és el que utilitzen, eren del món musulmà o no catòlics, doncs van treure tots els signes religiosos. I a l'hora del Nadal tampoc es parlava del naixement de Jesús, sinó la festa de la pau i de l'amistat i de l'alegria. Ho hem de fer o no ho hem de fer? Llavors, la resposta és molt sutil, que de vegades hi ha gent que diu, no, és que a mi em molesta veure una creu. Diu, si et molesta, si el primer dret és el dret a la llibertat religiosa, el que tens és una manca d'educació a l'hora de saber estimar. I si aquest fet públic de la creu el rebutges, vol dir que necessites molt d'entreno en haver d'estimar. Com si et fes mal veure aquí, doncs el signe dels musulmans, si també per aquesta ciutat hi haguessin molts musulmans. La llibertat religiosa fa que si jo haig d'apreciar algú, l'haig d'apreciar com és, amb les seves conviccions, sempre que siguin rectes. I per tant, ens hem d'educar a estimar. Si acabéssim traient tots els signes públics, el que aconseguim és que ningú estimi l'altre com és. I fem unes legislacions avui en dia que en lloc d'educar la gent a estimar-se i a valorar el que de positiu té l'altre, estem fent que les coses pròpies de l'altre les vegi com una agressió. Després no us estranyi que ningú estimi a ningú. M'explico? I per tant, hem d'ajudar la gent no a posar els nostres signes religiosos o a mantenir-los com un signe impositiu, fins i tot de la nostra cultura, sinó com una manera de respectar les persones que viuen en aquella cultura o en aquella fe i veure-ho com una dada positiva. Llavors no ens molestaria que hi hagin signes religiosos del fet que sigui, sempre i quan siguin signes religiosos que expressin veritats humanes antropològicament defensables. Clar, si veig un signe nazista que és racista, dic, això no ho podem acceptar perquè és un menyspreu de la persona. Però mentre no sigui un menyspreu, ens hem d'educar en positiu a estimar la gent en la seva manera de ser. Si no, no estimaríem de veritat. Entesos? Intentar aportar a la societat des de les teves conviccions et diu, no hi caps. Llavors, el laïcisme acaba generant dos tipus de ciutadans. Els que poden pensar el que els doni la gana i amb les seves conviccions i opinions participen a la vida pública, i aquells que tenen conviccions de fe que les han d'arraconar per entrar a aquest diàleg. I per tant, a mi no em deixen ser com em doni la gana. Aquest és el problema del laïcisme. Hi ha una cosa psicològica important, que també tothom està ferit. I per tant, perquè no hem temps de curar moltes ferides. Això sí. Això és el propi del cristianisme. I alhora, però segueixo pensant en veu alta, I només per posar una il·lustració. Un congrés d'Espanya de valors democràtics. Me van invitar a una taula de valor. I vaig pensar, rodejant de no canviés. Avui... Catalunya, el Comitè de Bioètica de l'Estat espanyol, tots els informes que han entregat sobre aquestes legislacions sempre ha hagut un apèndix final que es diu, com això ja s'ha reconegut com un dret, si hi ha objecció de consciència i l'usuari, com siguéssim, ho demana i només hi ha un metge que pugui intervenir, guanya l'usuari o el metge, i el metge hauria de tragar-se la seva objecció de consciència i exercir. Tendeixen a negar el dret a l'objecció de consciència, cada cop més. Que això és fruit de la convicció democràtica relativista. Dius, si tu tens veritats fortes, intentaràs imposar-les a la societat. Llavors, dius, això està plantejat, per exemple, en un llibre molt interessant de Ratzinger, que és Verdad, Tolerancia y Poder. És molt interessant aquest llibre, que és un diàleg amb dos filòsofs polítics, que és Kelsen i Rorty. I llavors,
es planteja, dius, què és el que defensen aquests homes? Dius, aquests homes s'adonen que si tu tens conviccions les intentaràs imposar, i més si són de fe. Llavors, cal evitar que aquest tipus de, podríem dir, de personatges intervinguin a la vida pública. Quin és el gran model democràtic de la història, el gran demòcrata? Això proposat per Kelsen, per exemple. Diu, el gran demòcrata és Ponç Pilat. Diu, per què? Perquè ell sap que Jesús és innocent, però la massa demana que el crucifiquin, ell està allà per complir el que vol la majoria. Per tant, Ponç Pilat és el gran model democràtic, que no imposa les seves conviccions a l'hora d'organitzar la societat. Però llavors dius, quina és la gran virtut democràtica? I diu, la gran virtut democràtica és la frivolitat. Només els frívols poden ser demòcrates, perquè els altres intentaran posar les seves conviccions. I llavors dius, es reuneixen els frívols i frívolament decideixen les lleis. I un cop les han decidides ja no et deixen a tu ser frívol. No? I t'obliguen en consciència a fer coses que tu no vols. Resulta que és un sistema que ell mateix s'autonega, no? Però és la realitat del que tenim. I llavors, amb els comentaris que has fet, és veritat que Europa sense les seves arrels no s'entén. I aquí cal llegir el discurs del papa al Parlament alemany. És interessantíssim. I en aquest discurs comenta justament el que has dit, però el que també és important és que no reduïm l'aportació de la fe a la qüestió cultural. Perquè si no, ja no em considero bon ciutadà si plantejo les meves opcions també des de la fe. També tinc dret. No és només pel fet ètic o pel fet cultural, és també per la meva convicció religiosa, forma part de la nostra manera de ser i també tenim dret a oferir aquesta visió. Una altra cosa és que tinguem força per dialogar-la i convèncer, però també tinc dret, si no m'estarien demanant que sigués ciutadà abdicant de les meves conviccions de fe, i això seria una mala ciutadania. Ara, l'aspecte cultural de la nostra fe és tan fort a Europa que això li dona un pes especial, això és veritat. Aquest seria una. I l'altre comentari que és molt important, que és, sense aquest amor per la veritat, hi ha com dos elements claus. Això està en un discurs, en un estudi de la Comissió Teològica Internacional sobre moral, que és sobre la llei natural, i diu, mireu, per aconseguir un diàleg amb el món cal dues qüestions. La primera, afirmar que hi ha una veritat humana que hem de descobrir. Per tant, si no hi ha aquest a priori, ja no podem dialogar, perquè de què dialogarem? No? Que hi ha una veritat humana que es pot accedir, i hi ha camins per accedir-hi, la raó, i per això nosaltres no tenim tota la veritat explícitament. Fins al mateix Esperit Sant diu, ens ajudarà a conèixer la veritat completa. Ni la mateixa Església té tota la veritat explícita, la té en dipòsit, que és Crist, però no la tenim ni coneguda ni explicitada, i anem aprofundint. La primera és que hi ha una veritat que es pot accedir i hi ha camins per accedir-hi. I la segona és que una vegada la conec només puc adherir-me a ella, que és la conversió. I per tant el diàleg democràtic necessita això, que hi ha una veritat i que si entenc que les teves raons són més raonables que les meves, només puc, que si vull ser humà, canviar el meu plantejament. Si no, no sóc just amb aquest diàleg, que és el diàleg en la veritat. Que per això dic, hem de ser apassionats en la veritat, i si dialogant féssiu veure que el meu plantejament està equivocat i m'adono, només podria canviar. I per això l'accés a la veritat requereix una virtut clau, que és la humilitat. Qui és tossut mai no podrà tenir accés real a la veritat. I per això hem de procurar ser poc quadriculats. Això no vol dir amb poques conviccions, però sí que dius, mira, si entenc pensant-ho, estudiant-ho i així, que respon a un altre criteri, dius, o canvio, no passa res. Sí, només volia insistir que això El que passa és que potser no haurien d'intervenir tantes vegades com intervenen, no? I haurien de deixar més a la ciutadania que es moguessin, però també tenen dret a parlar, són ciutadans com tots els altres, ho tenen a títol de ciutadania i ho tenen a títol d'orientació a la societat a la llum de les seves conviccions. No poden imposar-ho, això és evident, però si poden proposar-ho, per què no? O sigui, ho dic perquè el laïcisme, és veritat que a Espanya té connotacions pròpies, però no és només del poder de l'Església que vol
pot haver-hi algun plantejament catòlic d'aquest àmbit més tradicionalista que vol imposar la manera de fer, és veritat. Però també el laïcisme, no només per motius històrics. Si un entén el laïcisme, el plantejament laïcista, dir la fe es mou a l'àmbit de la irracionalitat. Dius que una institució demani obediència en una sèrie d'assumptes que ells ho veuen, que són al contrari del que planteja l'opinió pública ara, dius, en aquesta institució l'hem d'erradicar de la vida pública, en aquests ni escoltar-los. No només per l'àmbit impositiu, sinó perquè la convicció humana del que és la persona avui en dia, que hi hagi algú que imposi el seu criteri que tots han d'obeir, això, per un món laïcista que tot és relativista, són els grans tirans. I llavors, com no es pot acceptar la tirania com a plantejament, que és com ho veuen ells, dius, han de fer tot l'esforç per erradicar el fet religiós de l'àmbit públic. I per això el diàleg amb el laïcisme és materialment impossible. Hi ha una escletxa que és per a aquells que no són ideològicament laïcistes i que podríem dir que tenen el cor obert a la veritat i poden comprendre coses i assumir-les, perquè, com deia Aristòtil, l'objecte propi de la intel·ligència és la veritat. Per tant, hi ha un a priori que ens podem entendre i, per tant, val la pena no callar en aquest sentit. Però, habitualment, el diàleg amb el laïcisme, com és un tema de majories qui organitzarà la societat, fixeu-vos, això ho deia un polític de Tunísia, deia, nosaltres, amb les vostres lleis immigratòries, omplirem Europa. I nosaltres, amb les vostres lleis democràtiques, manarem Europa. Perquè, com no hi ha veritat i tot es decideix a la llum de la majoria, quan sigui majoritàriament musulmà i decideixin que hem de portar, doncs les dones han de portar el burca, dius, és que no m'agrada, però et diran, escolti, dius, és el seu problema, com a mi no m'agrada ara com organitzeu la societat. Però davant de gustos no hi ha res escrit, votem. I clar, les lleis democràtiques, si només és en llum d'opinions i no hi ha veritat, pel passar això no ens podrem queixar res. I per això el papa és tan tossut avui en dia, que és la segona part, a dir, no, hi ha un llindar d'humanitat. Sí que hi ha una veritat humana, que són els drets humans, per sota del qual no podem viure humanament. I cal descobrir-los i cal legislar a la llum d'aquests drets humans. Però per un, podríem dir, relativista pur, llavors, davant del relativisme és impossible dialogar, o guanyes tu o guanyo jo. Llavors, entre un tradicionalista teocràtic i un laïcista s'adonen que la societat o manes tu o mano jo, i per tant és de conflicte. I fixeu-vos que el plantejament avui en dia en àmbits del catolicisme espanyol així és de treure l'espasa i anar a degollar tothom que no pensi com jo. Com també hi ha els altres que dius, aquí no cabeu. Per exemple, temes lleis de l'avortament. Podríem trobar un punt entremig de dir una mica d'avortament, com aquells que venen a casar i ens diuen, i li preguntem, amb missa o sense missa? I ens responen, mossèn, amb una mica de missa. No? Us ha passat a tots, no? Amb una mica de missa. I dic, miri, o hi ha missa o no hi ha missa, no? Podem fer una llei d'avortament que deixi a tothom content? Dius, no, uns s'adonen. Si jo admeto això, estic admetent que es maltracta la dignitat humana des del seu inici. I l'altre diu, és que si no em deixes avortar ets un tirà. Podem posar-nos d'acord? Dic, no. O guanyen ells o guanyes tu, però no hi ha terme mig. En aquestes lleis no hi ha terme mig. I llavors s'adonen que és o t'empenyo jo o m'empenyes tu. Perquè en no haver-hi una veritat capaç de ser dialogada, llavors, des d'aquesta perspectiva, el diàleg amb el laïcisme excloent és impossible. Dius, com es pot dialogar? I aquí jo proposo, i ho dic perquè ho dic amb convicció, que és un discurs de Benet XVI quan va anar a un santuari que és Mariazell, a Àustria. En aquell santuari, el discurs del papa, que està a la cruïlla d'Hongria, Àustria i no sé quina altra terra, doncs aquell santuari va fer un discurs interessantíssim que la línia era com podem oferir el nostre plantejament de l'home i de la societat en un món que ens arracona dient que nosaltres no tenim res a oferir. I llavors diu el papa, mira, aquí hi ha dues imatges. Diu, la imatge de Maria amb el nen Jesús i Jesús clavat en creu. Diu, anem a treure-li suc. Diu, de la imatge de Maria amb el nen Jesús és
qui és la veritat s'ha fet humil i acollida en el si de Maria s'ofereix a la humanitat com a amorós. Diu, si la veritat no és amable, mai no arribarà al cor de la gent. És a dir, si quan nosaltres proposem les nostres conviccions, l'altre no entén que el que estic oferint-li és un bé per ell, perquè me l'estimo, no arribarà mai al cor de l'altre. Puc arraconar-lo, puc posar-lo entre l'espasa i la paret, però no guanyaré. Només la veritat arribarà al cor de l'altre quan la veritat és caritas in veritate i veritas in caritate. Si la veritat que proposo per l'altre no és amable, i per això si la imposem amb agressivitat, si els volem arraconar, si l'altre no entén que li estic oferint un bé per ell, no arribarà mai, diu el papa. I l'altre és, i la veritat, Crist clavat en creu. Diu, qui és la veritat obre els braços en creu amb expressió de pregària. Diu, nosaltres no canviarem el món, o canvia Déu. Diu, si la veritat no es fa pregària, tampoc arribarem a canviar el nostre món. I són les dues dimensions de la veritat perquè arribi al nostre món.